I jo, aquest vídeo serà un update de com va anar al final d'estiu, perquè clar, jo us vaig deixar amb que m'havia muntat una planificació així espectacular, però no sabeu com ha anat, no? Doncs us ho explico. El què? Que si penso tallar-me els cabells? No, sí, ho he pensat, però no sé, costa trobar un moment, saps? Bueno, doncs com va anar la planificació, no? Doncs, fantàstic. Vull dir, la vaig clavar. Tot el que em vaig dir, tal qual. O sigui, no s'hagués pogut fer millor. No. Què passa? No us ho creieu? Tio, de veritat. Bueno, clar, no heu vist gaire res penjat, suposo, i per això dubteu. Bueno, podeu dubtar, però tranquils, és que ho he anat guardant, saps? I així ho puc penjar mentre faci el curs, perquè quan faci el curs no tindré gaire temps, doncs tindré contingut per penjar durant tot l'any. Per tant, ja està dominat, això de la disciplina, fàcil, és un canvi de mentalitat i ja està. No sé, si tu ara em dius vago, jo et dic vahu, not me, saps? Bueno, sí, vago jo, per què enganyar-nos? No va anar gaire bé. Jo em sembla que no va anar bé aquesta planificació perquè era molt resultadista, saps? No sé si existeix això, però és que estava molt enfocada en resultats i no en una manera de fer. No sé, jo em sembla que és per això. Bueno, no sé, aquí us venc la meva excusa i bueno, no, és que d'això va una mica el vídeo d'avui, vale? És que també hi ha el dilema aquest de si forçar les coses o no, saps? Per una banda hi ha el de sortir de la zona de confort i forçar-te tu mateix perquè així puguis créixer i superar límits que abans no podies superar, però per altra banda hi ha allò de no forçar les coses, saps? I de deixar fluir, que si ara no et ve la inspiració, doncs no ho forcis la màquina, saps? Quan arribi ja arribarà. Clar, hi ha el dilema aquest, i aquests dilemes, no sé, perquè, clar, tant es pot defensar una cosa com l'altra, i no sé, i la típica resposta és aquella clàssica de un entremig, saps? Però clar, jo és que aquesta resposta ja em comença a cansar, perquè, nano, és sempre el mateix i, no sé, és com anar amb paraigües, no et mulles dient això, saps? I us ha agradat, aquesta broma? Improvisat, per res del món estava preparat. Però bueno, no ho sé. De la mateixa manera que us dic que aquesta resposta d'un punt mig o un entremig no m'agrada, doncs tinc la barra de dir-vos que tampoc us donaré una resposta meva, perquè el vídeo no va d'això, vale? Jo el que veig és que la disciplina és una cosa que encara em costa, no és... Però, o sigui, noto que estic en una tendència positiva, que, o sigui, a poc, però vaig millorant mica en mica, que molt lentament, però vaig millorant. Sí. De fet, jo sempre he sigut una persona així lenta, saps? Que va a poc. I últimament hi he estat reflexionant i no és pas dolent, no. És només una manera d'avançar, No et quedes pas quiet, només que vas al teu ritme i ja està. Clar, però tot i així, o sigui, això que acabo de dir està molt bé, però a vegades hi ha moments que perds els nervis i
i te n'oblides d'això, saps? De que tu passa res, vas al teu ritme i ja està. I en aquests moments, a més, és fotut perquè costa de frenar, saps? De frenar aquesta tendència negativa, saps? Però precisament per això, de que costa de frenar i de dir, tu, Genís, calma, no muntem un drama, i doncs he pensat una manera de solucionar-ho això. I és escrivint un poema, que ara us el diré, i que així, en aquests moments m'obligaré a repetir-me'l, i aviam si així es pot anar bé. No ho sé, aviam, ara veureu. Lentament jo vaig fent. A poc, és com em moc. Si no es té clar, millor frenar. Si no saps on vas, no et preocupis pas. Passa tu bé fent un camí i no hauràs d'arribar a la fi, perquè la destinació és només una il·lusió. I fins aquí el moment poètic del vídeo d'avui. Gràcies per escoltar-me. És que no ho sé, ara ho veig així. Anar lent és com no tenir pressa per arribar enlloc, saps? Vull dir, i més quan la destinació no està assegurada tampoc, saps? I molt probablement un cop hi arribes és, tu, que n'hi ha un altre, saps? I és això no sé, mentalment cansa molt, penso jo. És com, saps el burro aquell, la imatge del burro que li pengen una pastanaga aquí davant, saps? I que, clar, per molt que ell corri, doncs allò és la destinació. És només una il·lusió. I això també es pot relacionar amb els resultats, saps? Amb el resultat. O sigui, el resultat és la destinació, diguéssim. I tot el camí és el que hi ha abans, el procés, diguéssim. I, no sé, és el mateix. Estar pensant tot el rato en el resultat cansa molt. I a més, quan llavors el resultat no és el que esperes, saps? Vull dir, no val la pena. És viure el procés, no sé com dir-ho. Viure el present, i ja està. Perquè el resultat, al final, què serà? Mira, ja està. I ja s'haurà acabat. Total, pots dir que haurà valgut la pena pensar en el resultat tot el rato. És millor trobar-t'ho així i dir, mira, guai, ja està, i seguir amb el teu camí, ja està. I jo, per exemple, a la carrera estava molt enfocat en això, en la destinació o el resultat, saps? En acabar la carrera o en tenir el títol, saps? Només amb el final i no gaudir tot el procés. I clar, això, no sé, em sembla que no va anar gaire bé. I de cares al curs que he començat d'animació, estaria bé canviar-ho, perquè així anirà més bé que la carrera, em sembla. Perquè és veritat que enginyeria i animació són dues coses diferents, però jo, si sóc la mateixa persona, potser, saps? Perquè s'entengui millor què vull dir, us poso l'exemple que em va posar el tutor de la universitat quan li vaig anar a dir que ho deixava, i em sembla que s'entendrà millor. És una persona que se'n va al metge i li diu, doctor, em fa mal el canell. Quan me l'apreto així, em fa mal el canell. I el doctor se'l mira i pensa, i si t'apretes més amunt, et fa mal? I, aviam. Sí, també em fa mal. I el doctor s'ho queda pensant. I aquí dalt et fa mal? I ell fa, també, doctor. Ostres, ai, carai. I després li diu, i l'espatlla et fa mal? I ell fa així. Ostres, sí, també em fa mal. Què em passa, doctor, què em passa? I el doctor li diu, aviam, i el cor també et fa mal? I ell fa així, ostres, també em fa mal. I el doctor diu, no serà que tens el dit gros trencat, saps? I això, aquesta és la història. Queda clar, no?
és el donar per suposat que el problema és una cosa i resulta que potser és al revés. I clar, jo vaig pensar, no seré jo el dic gros, que va provant coses i no li agraden i es pensa que és problema de les coses, però potser és problema seu. Que suposo que també hi afecta que l'enginyeria aeroespacial no fos ben bé el meu, però penso que no té tota la culpa, això, saps? Que si m'ho hagués agafat millor, doncs m'ho hagués passat més bé. Perquè ja hi havia assignatures que m'agradaven, però tot i així no les gaudia, no les gaudia. Doncs això, que vull aprendre a enfocar les coses d'una manera diferent i no fixar-me tant amb el final o amb el resultat, sinó gaudir més del camí i anar al meu ritme. I costarà acostumar-m'hi a pensar d'aquesta manera. Per exemple, la setmana passada em va passar això del portàtil, de que no tenia àudio, i vaig valorar tota la setmana en funció del resultat de si aconseguia arreglar el portàtil o no, i que no ho vaig aconseguir. I clar, això és que encara no he absorbit bé la idea. I fins aquí el vídeo d'avui i el següent vídeo serà review del curs, de què m'està semblant, que m'ho van dir que si podia penjar com m'estava anant i vaig dir, bona idea, i això, no sé si serà la setmana que ve, quan pugui. Adéu. Doncs això, ostres, per què se'm torna ara? No. Tio. Les coses d'una manera diferent i per què em torna blanc? Doncs això, que... ara... tio...